Aquest projecte va començar l'any 2011, té gairebé més de 5.000 fotografies. D'aquelles 5.000 es va fer una edició gràfica de 30 fotografies i una relació amb 30 històries dels quadernets de l'Escola Freinet de Barcelona. O sigui, els protagonistes són els nens, nens nascuts als anys 20, però per una altra banda també hi ha nens nascuts al segle XXI. I aquesta és una mirada lateral. Parlem dels bombardejos amb els seus protagonistes, que són uns nens d'una escola que ja ni existeix, perquè aquesta escola es va clausurar l'any 38. Però d'alguna manera li posem el color de nens d'avui, que molts no saben què va passar en aquella paret i en aquella plaça fa 80 anys. I parlar dels veïns, de les veïnes, que van morir fruit d'un bombardeig de les tropes franquistes. Parlen d'aquest mur perquè és de justícia parlar del que va passar